Fa més d'una setmana que s'ha iniciat el camí a la desescalada i amb això l'inici de la fase 0 que permet sortir a passejar i a practicar esport de manera individual. La crisi sanitària ha portat moltes coses negatives però també de positives com millorar la qualitat de l'aire i accelerar el canvi cap a una nova mobilitat. Col·lectius com Pedalem la Garriga demanen a l'Ajuntament donar prioritat a la mobilitat en bicicleta. Defensen que amb l'actual crisi sanitària és un bon moment per impulsar la mobilitat sostenible al municipi. Per això, des de Pedalem la Garriga fem un seguit de propostes de millorar la circulació al municipi. Una d'elles seria ampliar els espais de vianants en llocs on les aceres són molt estretes. També ampliar les zones de prioritat invertida, crear un corredor ciclable des de l'actual carril bici fins als llocs de més afluència com el centre i limitar la velocitat a tot el municipi a 30 km/h. Ara més que mai veiem molt important a fomentar una mobilitat més saludable, activa i sostenible. Creiem fermament que ara és el moment de fer-ho. Per la seva banda, la CUP La Garriga també ha engegat una campanya per les xarxes socials on demanen replantejar i obrir el debat sobre la mobilitat al municipi en temps de pandèmia. Reclamen crear carrers amb menys cotxes i més bicicletes i vianants. A més, entenem també que la pandèmia ha posat sobre la taula algunes urgències i s'ha demostrat que la transició ecològica no és un caprici, sinó que és una necessitat. És per això que hem plantejat aquesta campanya vinculada a uns objectius clars, com poden ser l'ampliació de la zona de vianants abans que acabi el confinament, complint amb els acords als quals es va comprometre l'equip de govern, l'ampliació de la zona de prioritat invertida, l'ampliació i creació de nous corredors ciclables i la convocatòria urgent de la taula participada de la mobilitat. Amb tot això defensen que amb l'inici del desconfinament la bicicleta s'ha convertit en el millor vehicle per mantenir les distàncies de seguretat i evitar possibles contagis.